Jo així per matí he tingut que esperar en el motor aquest i res, ni més sense cap motxilla ni res, el tio amb la càmera com se t'ha de res, a l'aventura avui i esperem passar molt bé i que avui iria a baixada. Són el millor del món, nano. Ja res de xiquit i... Pues molt bé. Molt que ens veureu molt bé. Per anar carregat amb garrafes, no? Sí, això serà... No, nosaltres no tenim poques de garrafes, però sota aigua tenim. Ja estan abandonades, moltes. Aquesta verda és del poble. Tot del poble. Les cases antigues del poble. El barri antic. Aquesta és la ruta verda i la ruta vermella és la del modernisme, la dels edificis, saps? Que és el monestir que hem vist. No, el monestir no. Que hem vist l'ermita de Sant Roquetes, no? I ara, doncs anem que m'estàs gravant, no, pollastre? Doncs Eduard, ara anem a fer la ruta del ferro, que diuen que són 6 quilòmetres, que no hi ha gaire pujada, però són 6 quilòmetres, fot bastanta xitxarra, però tu i jo, amb un parell de collons i amb ganes...
Vale, som-hi. Bueno, estem aquí gravant a l'Eduard com farà la ruta del ferro, a veure fins on arriba. Suposo que arribarà fins Sant Joan de les Abadeses perquè són 9 quilometrets, vale? Així que esperem que ho pugui fer, vale? Res, saluts i força, molta força. Amunt, Sí, encara falta bastant, Sí, encara passareu per el... com es diu allò? Com una casa de colònies, una fàbrica de llums, travesseu un parell de quilòmetres més i ja us anirà anunciant el Gorg de la Mala Tosca. Molt bé. I cau així. Está guapo, ¿no? Una pasada. Está chulo, ¿no?
Va, som-hi! Ens queda poc, Eduard! Adeu! Bueno, mira, ja hem arribat al destí, xaval. Anda. Hem arribat a Ripoll, després de fer la ruta del ferro, part de la ruta del ferro. Hem arribat fins a Sant Joan de les Abadeses i hem trigat des d'aquest punt que hem marxat a la 1 del migdia fins a les 7:20 de la tarda. Són 6 hores i 20. Així que una cosa més feta. La pròxima ruta a l'Eduard dirà on te la fem.